Demà a Santa Bàrbara tindrà lloc dins del cicle Donatic el talent femení en l'ecosistema digital de Catalunya. Vivències i oportunitats a Santa Bàrbara. Ja sé que el títol sembla molt llarg, però de seguida en sabrem més coses perquè tenim nosaltres el responsable de l'Smart Centre de Santa Bàrbara, que és Guillem Gaia. Guillem, benvingut. Gràcies. I també tenim a Mercè Fort, que no de l'Smart Centre, sinó del Puntic, no, Mercè? Bueno, sí, de fet, està tot integrat. I sí, també allí de l'Smart Centre. Bueno, doncs fem una miqueta d'història, perquè, clar, l'Smart Centre no n'hi ha a totes les poblacions i potser molta gent que ens està veient s'està preguntant què és un Smart Centre. Sí, no ets l'única, molta gent. Eh? Mira, així una mica resumit. Quan se va crear el Centre Cultural de Santa Bàrbara, l'any 92, ja es va decidir que en aquella primera planta, consta de dues plantes, edifici, posarien la biblioteca. Biblioteca que a Santa Bàrbara hi havia des de l'any 58, van decidir, estava allí a un espai petit de l'Ajuntament, van decidir que creaven aquell centre cultural i posarien a la primera planta la biblioteca. Després, en els anys, van anar posant nous serveis. Van posar el telecentre, van posar un punt d'informació, van posar un espai de promoció econòmica, turisme i dinamització econòmica, i el 2014, finals del 30 de 2014, bueno, els que estàvem allí, cada un portàvem una àrea, per exemple, jo estava a la biblioteca, Mercè estava al telecentre, i hi havia dues persones més que portaven el punt d'informació i tot el tema de dinamització econòmica. Vam decidir una mica, mirant una mica ja cap al futur, que possiblement estàvem com a duplicant tasques. Com a duplicant tasques i a la vegada no podíem fer més coses perquè l'estar sols, el cada un està a la seva àrea, ens limitava molt. I vam decidir proposar a l'Ajuntament, en aquell moment els quatre regidors que hi havia i l'alcalde, o sigui, nou persones per a ficar-se d'acord, vam proposar de fer un centre únic, d'ajuntar-nos tots, d'estar tot allí, que fos tot junt. Biblioteca, telecentre, el telecentre hi havia ordenadors, la biblioteca tenim ordenadors. Pues ja ho unificàvem. El punt d'informació, venia gent a preguntar-nos coses, el punt d'informació com a la biblioteca, com al telecentre, que estava, és que estàvem fent el mateix. Total, va semblar bé a l'equip de govern d'aquell moment i als regidors, i bueno, entre un munt de coses que havíem de discutir, perquè cada un feia un horari, cada un feia unes tasques... Us havíeu de posar d'acord també, clar, no? Sí. Un dels temes era quin nom li posàvem a tot això. I va sortir el nom de Smart Centre. Però queda com si diguéssim com a molt futurista, no? És el que tu dius, també en previsió de futur, perquè, clar, un altre que portaria que ser centre cultural o d'allò... Sí, el que teníem clar és que centre cultural no volíem que es digués perquè a Santa Bàrbara el centre cultural s'identificava molt a l'Smart Centre, hi ha com dos espais, l'apartat està que t'he dit, que estirien tots aquests serveis, i després un altre espai que seria el que és el teatre, on fan les obres de teatre a festes, una sala molt gran per a fer pues, tot tipus d'aquests esdeveniments. Ah. I el centre cultural s'identificava molt en aquesta sala. Llavors vam dir, centre cultural no ho podem posar perquè la gent semblarà que parléssim d'aquesta sala. Llavors, bueno, vam arribar, pues, sí, com tu dius, en aquell moment sí que és veritat que no pensàvem que arribaríem a ser centre tan tecnològic, perquè bueno, en aquell moment vam començar una mica en el que teníem, fent quatre activitats, les que estàvem fent, i ara, després de 10 anys, perquè mira, clar, precisament ara farà 10 anys, clar, no, farà vam inaugurar el setembre farà 10 anys, ha canviat molt. Fem moltes activitats que no fèiem en aquell moment, hem creat també un espai que en principi no teníem sobre noves tecnologies, espai juvenil, en el qual hi ha impressores 3D, gravadores 3D, vull dir, tot una sala com a de noves tecnologies, que precisament el projecte que et venim a presentar avui surt d'aquesta sala, per dir-ho d'alguna manera, i també surt una mica del tema que allí, tant en les activitats com en els serveis nous que oferim i tot això, sempre hem tingut molt present la visualització de la dona. De la dona. I totes les activitats que fem, tots sempre ho han tingut molt present. La veritat és que molts dels usuaris que tenim a les activitats, sobretot, són dones. I això nosaltres ho tenim present des del primer dia. I bueno, possiblement la jornada surt d'això. Bueno, i la jornada, Mercè, va lligada també en la celebració del Dia Internacional de la Dona i la Nena, o la Xiquita, a la Ciència, no?, que és... Bueno, el diumenge, dia 11 de febrer. Sí, el dia 11 de febrer, correcte. Ah. Sí, una miqueta ha vingut, tal com ha explicat Guillem, no? Pues la evolució tant de les activitats que nosaltres anem fent
i sobretot també perquè s'ha donat el cas de que actualment la regidora que tenim a l'Esmart Centre, que és també de noves tecnologies, porta també l'àrea de serveis socials, que inclou lo de dona. Ja l'any passat, des de serveis socials i dona, se promou durant tot el mes de març, l'anomenat Març Lila, i durant tot el mes, donant una mica completant el dia 8 de març, pues se fan una sèrie d'activitats, xerrades, jornades, dirigides sobretot a la dona. I bueno, l'any passat Anna tenia moltes ganes de que des de l'espai que anomenava el meu company, l'Smart Lab, pues sortigués alguna col·laboració en el que era el Març Lila. I vam imprimir xiulets d'emergència i es van repartir durant el Març Lila i al llarg de tot l'any més de 600 xiulets, en aquest cas que els van fer de color lila, que estaven fets en les impressores 3D d'allí de l'Smart Centre. La iniciativa va tindre molt d'èxit i, de fet, pues, la regidora ens va proposar donar continuïtat en aquesta participació i col·laboració de les activitats del Març Lila. I bueno, pensant a veure què podíem fer aquest any, i per una sèrie de casuístiques que se donen, a vegades les coses surten, no? Sí, no saps com arriben, no? Sí, no saps com arriben, però sí. I ha sigut un cúmul de circumstàncies, i han acumulat molt de coneixement i molt de talent, i ha donat lloc al projecte Necessertic, que de fet presentarem el divendres, que li han volgut donar també el tret de sortida a el que serà el Març Lila al voltant del Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta a la Ciència. I bueno, en esta excusa, pues això, farem la presentació d'aquest projecte. Claro, quan pensem en necessari, pensem pues, de seguida en femení, no? I a part d'aquí, que dins del necessari se guarden moltes coses, però este necessari no és lo necessari tradicional, podríem dir. Bueno, sorprèn una mica. Lo necessari, pues, bueno, és això, no? Lo que tu dius, és si tu dius, ostres, què porta un necessari? Sempre pensem un objecte molt femení, en molta perspectiva femenina, i bueno, el que tothom pensaríem pues, són això, no? Productes d'higiene, productes cosmètics, però què passa quan del necessari d'una dona surt un cable de xarxa, un adaptador de memòries, un port de lo que sigui, ¿vale? Surten objectes o un tornavís, no? Què passa quan dins d'aquest necessari surten aquests objectes? Pues, el que ens ha passat és que la gent fa com un clic i dius, ostres, este trenca molt la perspectiva i la mirada, sobretot, i els estereotips de gènere que culturalment, històricament, mos venen allò punxats en vena i no me'n donem compte. És que el curiós és que no me'n donem compte. I quan d'un simple necessari traus un tornavís i fas lo uau, no m'ho esperava, dius, aquí algo està passant. De fet, a una de les jornades que vam anar, que vam participar a una taula redona a l'institut, una mica va passar això, no? El públic al que anava dirigit eren els estudiants, en aquest cas dels cicles d'informàtica i de sistemes, i el que se volia donar era visualitzar el paper de la dona més tecnòloga i donar visibilitat i trencar aquests estereotips que ens venen tan marcats. I bueno, jo vaig portar un necessari i va passar això, no? Que després, al cap d'unes setmanes, a la Fira de l'Oli, em va vindre un noi i em va dir que, bueno, que havia estat a la xerrada, que els havia agradat molt. Vam estar una mica comentant el tema dels estudis i les seves inquietuds. I després em va dir, diu, i que sàpigues que el necessari mos va agradar molt. Claro, i tu penses, ostres, aquí, a un col·lectiu d'adolescents que costa molt arribar, que s'hagin quedat en aquesta idea, algo ha passat. I tot això pues, va començar a agarrar força, va començar a fer-se un projecte en un impacte important. I bueno, entrant inclús, com tu has nomenat, al cicle Dona-TIC. A nivell de Catalunya. A nivell de Catalunya. I bueno, el divendres nosaltres esperem presentar aquest projecte des de l'Smart Centre, que com ha comentat Guillem, sempre fem activitats vers a la dona. I sobretot el nostre objectiu és que d'aquí uns mesos poguéssim dir que aquest projecte s'ha replicat arreu del territori i que hi haguen moltes entitats, moltes administracions que repartisquen estos necessaris i que se donigue, se trenquen, se col·labore, trencar aquests estereotips que tenim tan interioritzats. Sí, sí, que, bueno, que ho tenim, no? I més això, pues, los estereotips de gènere, inclús en el món TIC, que és un món, en principi, bastant actual, que no hauria de ser, no? Perquè estem intentant trencar i, en canvi, una cosa que arriba ara i també està estereotipada. Què passa? Sí. Bueno,
Però per això hem de fer tot tipus d'activitats, hem d'intentar des dels llocs que puguem, des dels centres que treballem, intentar una mica que això canvia. I l'Smart Centre ho tenim clar, i a més, el que et dic, no? Que veiem que les dones són molt més usuàries del que nosaltres oferim en les activitats que els homes. I, bueno, doncs... Les dones volen formar-se, o les dones potser són més curioses, o no sé, Mercè, per què més dones? Perquè al final no és que tinguéssim més temps. Potser l'administrem millor, però tenim el mateix, tothom té 24 hores cada dia. Sí, però de fet nosaltres sí que, per exemple, a les que són activitats formatives i a les activitats en general, el major nombre d'usuaris o usuàries són dones. I bueno, tenen aquesta inquietud que no els fa res una cosa que si no saben, doncs, bueno, i per què no la puc aprendre? I a vegades sí que hi ha més la reticència per part dels homes de dir uf, no, això no va en mi. I sí que és veritat que sí que se nota més a més, sobretot en el que és el tema de les TIC, que com més grans són, la responsabilitat o la gestió de tot el que se pugui fer en noves tecnologies a les llars acaba recaent sobre la figura femenina. Llavors també és una llàstima que no se visualitze això, perquè a més també ens trobem, i han coincidit sempre que parles amb dones que ens dediquem a les TIC, sempre ens trobem i coincidim en que pel fet de ser dona, com que has de justificar més sempre que les coses igual les pots fer. Lo típic d'anar a arreglar un ordinador i que diguin, i tu ja ho sabràs fer? Clar. Com que te qüestionen, no? I que sempre has d'estar com a justificant. Sí. I no tens lo marge este de, bueno, també m'hi puc equivocar, no? Dius, és que si t'equivoques, claro, és que ets una dona. Clar. És un home i dius, bueno, si t'equivoques no passa res, que això a tots mos passa. I estos comentaris sempre coincidim molt, no? La constant justificació en alguns àmbits que encara estan molt, molt, molt masculinitzats. I que realment hi ha molt de talent femení, hi ha molt de coneixement femení i que cal visualitzar, sobretot perquè la gent jove tingui aquests referents i s'identifiqui. Perquè hi ha molta gent jove que al moment de decidir quins estudis fan, s'acaben decantant per un o per l'altre pel fet de tindre uns referents o no, que hagin destacat en aquest tema. No, a la Índia ho tenen clar, les millors programadores són dones i estan als càrrecs, vull dir que ja veuen que realment el talent és este. Guillem, tu te'n rius perquè suposo que no t'ha passat tant com a... No, perquè vull dir, ara que estava dient tot això pensava... A l'Smart Centre, sort que tenim en ella, que és de noves tecnologies i que ens ho arregla tot en seguida. Vull dir, abans, quan estava jo sol com a biblioteca, és veritat que tenies problemes a ordenadors o en xarxes o en coses que sí, intentava solventar, però sempre acabava tenint que venir algun informàtic a solucionar-te-ho. I ara, com ella ja ho és i ja estimem allà l'Smart Centre, ho tenim tot solucionat. Mercè, t'has fet l'ama de l'Smart Centre. Tu ets la solucionadora de problemes, eh? Sí. No, en el bon sentit de la paraula, eh? Sí. Però és una mica això, que sempre falla alguna cosa o hi ha gent que li costa encara la tecnologia, no? No sé per què. Sí, vull dir, és una necessitat. A més, actualment, les noves tecnologies sí que és veritat que no han inventat res, però sí que ho canvien tot. I, bueno, la gent ens hem d'acostumbrar, sobretot el ciutadà, se li ha de donar molt de suport, ens hem de ficar a l'alçada del coneixement de molts perfils diferents. I això és molt important, i sobretot dotar en estos ciutadans de l'autonomia digital, perquè moltes vegades ens trobem en això, en la dependència que tenen digital, que també és una altra de les tasques que nosaltres fem allí des de l'Smart Centre, i no només jo, sinó que tot l'equip, de donar el suport als usuaris que tenen aquestes mancances. Intentem no fer-los-ho, sinó que ho aprenguen a fer. Perquè al principi sí que era més... Solucionar-los el problema i no amb això... Quan vam més obrir l'Smart Centre, que ja va ser així, centre més de serveis, i vam començar a fer tràmits que anteriorment no fèiem, i tot això sí que era més de, bueno, te ho faig i ja està, t'ajudo. Però després va arribar un moment que ens vam plantejar de dir no, perquè la setmana que ve tornarà a vindre a renovar un altre document o alguna cosa i li haurem de tornar a fer. Per tant, li ensenyem i així a poc a poc ho aniran aprenent. I a banda dels cursos de formació que fem i tot això, també quan ve algú qualsevol problema, doncs sí, li solucionem, però que ell ho aprengui també. Que ho aprengui i si torna a vindre, se'n recorda, doncs se li fa un acompanyament. Sí, no hi ha problema. O se li fa un refresc, que a vegades passa, no? De dir, si no toques aquelles coses, doncs quan les tornes a fer ja no te'n recordes. Projecte Necessaire TIC. Estem pendents a veure si s'eixampla. I de moment sí que entra dins del cicle Dona TIC, però a veure quina repercussió n'hi té. Suposo que només haver pensat en això i que realment t'ho trien sigui escollit per al cicle Dona TIC, ja és tot un honor, no, Mercè? Sí, la veritat és que estem molt contents, perquè era tot un repte
I bueno, nosaltres esperem que la jornada tingui molt bona acollida. Hem preparat i estem preparant intensament perquè demà tot surti com esperem. I bueno, participen, de fet, moltes dones, perquè a més, este projecte volem que sigui molt transversal. I tocarem tant el tema de, a part de la dona científica, que com a referent, no?, i com a tret de sortida, com hem comentat, també tindrem dones referents en el món rural, en projectes que es donen al món rural, en tot el tema que és de violència de gènere, també per trencar estereotips de gènere en les noves tecnologies. També treballarem la privacitat digital sempre des d'una mirada de perspectiva de gènere i bueno, intentarem això, traslladar aquesta idea, aquesta motivació i aquesta il·lusió que nosaltres estem tenint en el projecte i aconseguir que tothom el pugui replicar i adaptar, perquè estem convençuts i segurs que tothom pot posar algo dins d'este necessari per a fer-se el seu i per aconseguir este impacte directe a la ciutadania que està tenint en tots els puestos que, bueno, que de moment hem nomenat i estem presentant. Hem intentat que sigui una jornada molt pràctica i molt, que la gent se'n vagi en, bueno, no només en que arriben allí, sí que és veritat que hi haurà una ponència d'una oceanògrafa, però que després tot sigui molt pràctic i la gent participi molt i debati molt i tot això. Vull dir, des del principi que vam decidir fer aquesta jornada, doncs, bueno, la idea era aquesta, no?, que la gent no vingui allí a escoltar, sinó que també participi. Que participi així, d'aquesta manera, també assimila els continguts de forma diferent. Sí, el que deia ella, no?, que si algú proposa de dir, doncs mira, necessito un necessari, puc posar això, doncs perfecte. Que tothom tindrà necessari, els homes també, eh? Tothom que vingui, tothom que vingui tindrà necessari. Tothom tindrà necessari. Molt bé, molt bé. Els homes també. Hi ha, no sé, hi ha hagut inscripcions prèvies, està tancat, demà pot acudir la gent, explica'm-nos una mica, perquè potser hi haurà gent que ens està veient i li fa gràcia demà participar en aquesta jornada, no sé. Sí, bueno, ja s'han fet inscripcions, de moment, doncs, bueno, tenim un nombre de participants important, però evidentment sempre passa que hi ha algú que aquell dia acudirà i per suposat serà d'allò més benvingut. O sigui que... Sí que és veritat que ens ha sorprès que hi ha participants fins de Girona. Vull dir que, bueno, pensàvem en principi, pensàvem, bueno, Terres de l'Ebre, potser algú del Tarragona, com a molt Barcelona, però no, no. S'ha inscrit gent d'arreu de Catalunya. Això també ens fa contents perquè vol dir que tota Catalunya podrà replicar com Mercè dia aquest projecte. Doncs ja ho sabem, projecte Necessertic que demà es presentarà a l'Esmart Centre de Santa Bàrbara i així donaran el tret de sortida en aquest març lila, en aquest Dia Internacional de la Dona Treballadora, però que ja uneixen elles en la celebració d'aquest diumenge, que és el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta a la Ciència, que per molt fàcil que ho veguéssim aquí, hi ha molta gent que no hi té accés. Guillem, Mercè, moltíssimes gràcies per haver vingut a continuar treballant, ho esteu fent molt bé. Suposo que en coses d'aquestes veieu que realment la cosa va per avant i res, fins a la pròxima que tinguéssiu alguna cosa tan interessant com això per a presentar-nos. Gràcies a vosaltres. Gràcies.